Ens anem a retrobar després de la pausa per la publicitat. Ja saben que els dilluns ens agrada llegir o recomanar justament lectures i ho fem, com sempre, amb bona companyia. En el dia d'avui amb la Biblioteca de Ripoll, amb la Biblioteca Lambert Mata i amb la seva directora, la Montse, que ens ve a acompanyar per parlar-nos d'algun llibre. Montse, bona nit i benvinguda. Hola, bona nit. Què tal? Bé. Bé? A punt per parlar de llibres? Sí, tant. Sempre esteu a punt, eh? De fet, és que viviu al mig dels llibres. Sí, sí, sí. Jo ja estic ben bé al mig, perquè cada dia i me n'arriben un munt i és allò, bueno, que ja estic tan ficada que a més faig la selecció i les adquisicions i me n'arriben i em passen per les mans i me n'emporto un munt a casa. Sí, que quan la teva feina és allò de dir, quan plego dos llibres, continuo amb els llibres, sí, no? Sí, bueno, i de fet, quan vaig de viatge a l'estiu sempre vaig a visitar biblioteques o així, però també vaig a visitar llibreries i també agafo alguns llibres que trobo així d'autors i il·lustradors que m'agraden en aquests llocs, a Alemanya o on sigui, o traduccions de llibres que conec de la biblioteca o... Sempre, bueno, que sempre estic ficada amb això i quan vaig a... En lloc, sempre vaig a les biblioteques, a les llibreries i estic... Que és el teu bon vaja, no? Sí, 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 sí. I a casa sempre, bueno, tinc un munt de llibres i llavors en començo un, miro de llegir, però ja en tinc tres o quatre ja esperant, vull dir que necessitaria més temps per llegir. Que més hores que té un rellotge, que dic jo, eh? Quina novel·la ens portes avui per adults? He portat Elles també negregen, que és publicada per Llibres del Delicte. Llibres del Delicte, el 2023, va fer 10 anys. És una editorial que es dedica a publicar novel·la negra i novel·la negra d'autors catalans. Això va començar fa 10 anys i un dels primers títols que va publicar va ser Elles també maten, que era un recull de... De les assassines? Sí, de relats, de novel·la negra, de diverses autores catalanes que ja es dediquen a la novel·la negra, perquè ells, bueno, l'editorial, Llibres del Delicte, pensaven que també normalment la novel·la negra, la gran majoria d'escriptors han sigut homes, i molts dels típics detectius o policies que surten a les novel·les negres també són personatges masculins. Llavors ells, quan van començar el 2013, van decidir apostar per autores femenines i també molts dels personatges femenins. I van recollir això, unes quantes autores que van escriure un petit relat i el van publicar. I va tenir força èxit aquest recull. I ara, que ha fet 10 anys que va néixer l'editorial, n'han fet una altra, que és Elles també negregen, on hi ha 9 autores femenines, catalanes, però en aquest cas són autores que elles, alguna no es, bueno, moltes no han escrit mai novel·la negra. Han escrit altres gèneres de novel·la, o infantil juvenil, o novel·les que no estan dins d'aquest gènere. I ho han fet molt bé perquè, de fet, bueno, a mi m'ha sorprès molt alguna de les autores que surten, que havia llegit altres novel·les, perquè han fet un recull de relats que són... A més de que tens ganes de llegir-los, perquè són relats curts que et sorprenen amb finals que no t'esperes, a més, també el començament de cada un dels relats, i tenim, per exemple, aquí l'Ada Castells, doncs hi tenim una petita biografia per conèixer qui és l'Ada Castells, què ha escrit abans, si ha guanyat algun premi, a què es dedica, on ha nascut... Sí, que primer de tot ens presenten l'autora, sí, i després amb una autora que normalment no escrivia novel·la negra, li fan escriure un relat amb novel·la negra. Sí. Aquesta és la gràcia del... Elles també negregen, no? Sí, sí, perquè les autores són femenines, són autores d'aquí a Catalunya, són autores que normalment en els seus relats també la majoria de personatges són femenins
i que ho resolen molt bé. Bueno, jo me l'he llegit i la veritat és que és un llibre molt... Vull dir que és la lletra gran, els relats són curtets, i es llegeix molt bé i és això que totes et sorprenen d'una manera o altra. I a més em sembla que amb aquest tipus, així, amb relat curt, també és una manera de... Perquè a vegades tota una novel·la... Se't fa llarga. Se't fa llarga. I així, amb aquests relats curts, a més de que tens ganes de saber ben bé què passa, perquè amb alguns dius què està passant aquí, i sempre t'acaben sorprenent aquests, perquè hi ha novel·les que també les vas llegint i al final se't fan força previsibles. I saps, abans d'acabar la novel·la ja saps més o menys què passarà. En aquests relats curts no m'ha passat en cap. Vaja, que és sorprenent al final de tots, eh? Sí, sí, sí. I n'hi ha alguns que fins i tot al principi dius què passa ben bé aquí. Han fet una selecció d'autores, eh? L'Ada Castells, la Tina Vallès, la Sandra Frejimòlil... Ai, que no ho llegeixo bé. Frejimòlil, la Maria Climent... Vaja, l'Irene Pujades, la Laia Fàbregas... Han fet un recull d'autores, cada una un relat, una petita biografia de l'autora, que a vegades també a partir d'aquest relat et poden mirar ganes de llegir el que escriu, i ho han recollit amb Elles també negreja. Sí. Doncs novel·la negra. Sí, sí, jo diria que també això, han fet la petita biografia i han posat els altres llibres que ha escrit la mateixa autora, perquè segur que d'algun d'aquests relats venen ganes de llegir més cosa de l'autora i llavors tens on agafar-te. Bueno, saps ben bé els títols i saps que els pots anar a buscar. Doncs avui hem parlat d'aquesta novel·la que és un compendi de relats de moltes autores amb novel·la negra, que ens farà passar una bona estona. Anem a l'altre llibre, que em sembla que ens vols viatjar, però ens vols fer viatjar, però de gota a gota. Sí, un viatge a gota a gota. És d'una autora joveneta, Jacqueline Marc, que va néixer a Bèlgica, va néixer l'any 81, a Bèlgica, i ha viscut també a Flandes. I ella va escriure aquest llibre perquè ella va patir un càncer, i això la va marcar una mica. Ella és més que tot il·lustradora, i amb aquest llibre, doncs ella ha volgut, amb toc d'humor, perquè a ella li agrada molt escriure els seus personatges, normalment són animals, però també els seus llibres tenen un toc d'aquest humorístic, doncs ha escrit una història superdivertida en què hi surt un conillet i un llop que estan com en un hospital, i el conillet té càncer i li posen quimioteràpia i ha de fer tractament durant uns 5 mesos. Coincideixen amb la infermera i resulta que aquell dia hi ha un caçador per allà al voltant, perquè de fet la infermera és allà al mig del bosc, perquè són animalets i viuen al bosc, hi ha un caçador que dispara, que vol matar el llop, i bueno, massa, una mica sense voler, el conill salva el llop. I llavors es veu que en el codi dels llops, si algú et salva, doncs l'has de protegir durant tota la seva vida. I és el que fa aquest llop. S'emporta el conillet i miren d'escapar-se de tot de París, com el caçador o d'altres que es troben pel camí, i fan tot un llarg viatge junts, un viatge molt divertit, en què el llop doncs protegeix el conill i li administra el medicament i mira que no es quedi sense aliment, sense medicament durant tot aquest temps. Però és amb un to això, molt, molt humorístic, molt divertit, passen 3.000 aventures, el llop molt tendre, sempre al costat del conill, ajudant-lo. El conill és més innocent, però alhora amb el llop al costat també gosa fer coses que potser no hagués fet, i gaudeix d'aquest viatge que emprenen junts, i és això, una història per riure. Una història que, a més, parla d'una realitat, que el càncer existeix, que hi ha quimio, que la gent pot estar malalta, no?, i que a vegades és difícil
d'explicar i que gràcies a llibres com aquest doncs, es poden explicar amb normalitat, no? Sí, sí. Perquè al final hem de normalitzar les coses. Sí, sí, sí. Sí, per desgràcia és una malaltia que és present a moltes cases, bueno, a la gran majoria de cases. I llavors aquí, com que ell ho va patir l'autora, doncs ha volgut treure una mica el fet tan dramàtic de patir a vegades aquesta malaltia i donar-li un toc així més humorístic amb aquests personatges que són animalets i que viuen 3.000 i una aventures. Doncs a partir de quina edat? De 8-9 anys. 8-9 anys, eh? Sí. Un viatge gota a gota, la recomanació per als més petits, normalitzant justament una cosa que al final hem de fer tots, normalitzar el càncer, perquè malauradament hi és, i en conseqüència s'ha anat a parlar obertament, i gràcies a llibres com aquest doncs, se'n pot parlar fins i tot amb els més petits. Montse, ens tornem a veure dintre de 15 dies des de la Biblioteca La Mermata. Sí, tant. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ja saben que la Montse Guix és la seva directora, la directora d'aquesta biblioteca que ens acompanya cada 15 dies i recomanant-nos alguns llibres de lectura que els poden anar a buscar en préstec a la biblioteca o, si els agraden, doncs, a qualsevol llibreria de la comarca. Nosaltres ens anem per al dia d'avui. Tornarem demà. Gràcies per la seva atenció.